Les ajudes menjador que ofereix l'Ajuntament de Reus augmenten la seva dotació i relaxen el llindar d'accés pel proper curs. D'aquesta manera, el consistori opta per incrementar el llindar en un 8,7%, el que es tradueix en la possibilitat que puguin beneficiar-se'n més famílies. No és l'única novetat d'enguany, ja que també s'incorpora una nova manera de fer les sol·licituds, la telemàtica i l'abreujada. La forma abreujada és molt important perquè ens ha de donar facilitat a tothom, a les famílies, però també a l'administració. La forma abreujada consisteix en que totes aquelles famílies que l'any passat van sol·licitar els ajuts, i per tant ja tenim un expedient a l'administració local, si no ha canviat res, només fent una sol·licitud i signant aquesta sol·licitud, no cal que ens entreguin més papers. I nosaltres valorarem, perquè no ha canviat res, en funció dels criteris d'aquesta convocatòria, valorarem amb les dades que tenim de la família de l'any anterior. Aquestes ajudes estan destinades per a aquelles famílies que comptin amb criatures des de 3 a 16 anys, que estiguin cursant educació obligatòria. La voluntat del consistori és resoldre les sol·licituds abans de l'inici de curs i el tràmit es podrà dur a terme entre aquest divendres i el 17 de juliol, dia en què s'acaba el termini de sol·licitud. Es tracta d'una convocatòria que la pandèmia del coronavirus ha fet retardar un mes. L'any passat, més de 3.000 infants es van beneficiar d'aquestes beques i de cara al curs vinent, el consistori augura que hi haurà més demanda, ja sigui per la nova situació provocada per la crisi de la Covid-19, com per també els canvis de criteri que permetran arribar a més població.